Doncs Hugo Mas, el meu projecte es diu Hugo Mas. El grup ha pres el meu nom per això, perquè bueno, genera certa esquizofrènia, perquè has de parlar de tu mateix en tercera persona, de vegades, i això és una miqueta estrany, però no podia ser d'una altra manera, perquè les cançons són meues, la musicació és meua, els arranjaments no, els arranjaments és el que hem fet posteriorment. I el grup comença fa molts anys, jo em dedicava a cantar, a fer cançons des de fa 15 anys, una cosa així. De fet, aquestes cançons, moltes d'elles en tenen 10 o 15 anys. I van començar a fer uns arranjaments ja molt diferents d'aquelles cançons que jo tocava amb veu i guitarra. Jo volia també fugir una miqueta de la veu i la guitarra, de tocar, per tal de dir millor, i després centrar-me en recitar i en cantar. I bé, i ahí comença. Té una càrrega sentimental molt forta, jo crec que és un poc la virtut que té el disc. Si alguna cosa positiva té, a banda de que els músics són uns músics d'altíssima qualitat, és que té una càrrega emocional important. I això vull dir que no, a la gent li agrada emocionar-se. La gent és pura emoció i finalment s'emociona amb les coses. I només li has de tocar la fibra. Si la toquem o no, doncs mira, és el que intentem. Sense anar a referents, jo definiria que és una música oscura, és un poc dramàtica, és molt eròtica, que no és massa romàntica, perquè no és una música romàntica, i té arranjaments de jazz, té unes fugides cap al jazz, que intenten fer certa ingerència en aquest terreny, està molt present la veu, perquè tot un poc pivota al voltant de la veu, i la veu és una veu, la que tinc, és greu, i acaba per ser un poc un disc tavernari. Com deia el Piera, diu, home, és que inclús estàs fent una música tavernària. Dic, home, no s'ho diria així, però... Bé, i massa personal, jo crec que molt personal. Jo crec que la situació és un poc desèrtica. El sentit és que s'ha patit molt, i ara, jo crec que ara sí com està començant a reviscolar precisament perquè hi ha gent que s'ha començat a fer música i a voler tocar on siga i com siga. I això ha de tenir una resposta d'alguna manera. Però sales ha sigut complicat trobar-les, i ara, tal com està el negoci de la música, doncs sembla que encara sigui més complicat. Finalment, abans podien oferir-te un concert, ara has de llogar la sala per a tocar i fer-te el negoci. La gent es veu que ja no vol fer negoci amb la música. Tot això que s'ho hauran de plantejar, la indústria s'haurà de plantejar que la música que ha de funcionar és la música en directe, que és la faena dels músics. I sembla que costa. Circuits, doncs mira, no sé. I això que estem a València, vull dir que al País Valencià hi ha més músics que a la resta de l'Estat. I aquest aspecte del so de sons, doncs mira, ve a recuperar o intenta recuperar la possibilitat d'establir uns circuits, que una música, la gent es faci una miqueta la idea que hi ha uns músics rulant, que aquí hi ha música i que es fa i que es pot anar a sentir-la. Jo crec que el principal que oferirem als directes són uns músics d'altíssima qualitat. I he tingut la sort d'estar envoltant d'uns músics que estan en primera línia. Que tot i que tenen procedències diferents i que els he aglutinat d'alguna manera jo en la meva proposta de fer aquest tipus de música, no s'escapa ningú quan vas a un concert i dius, hòstia, quins músics. I a banda d'això, la part jo crec que més significativa el que fem és que d'una càrrega emocional important. El més important per a nosaltres és que no ha hagut sols un concert on la gent no se n'hagi anat d'alguna manera tocada, d'alguna manera afectada per dins, i això és el que volíem. La proposta era això, era aconseguir emocionar la gent i donar-li la possibilitat de tocar les seves emocions.